l'objectiu d'esta unitat de respir és proporcionar assistència als afectats per aquesta malaltia a través de diferents activitats que mitiguen les conseqüències de l'Alzheimer. Este centre el que permetrà és als familiars de malalts d'Alzheimer disposar del suport professional necessari per a fer front a una situació tan delicada com és la que condiciona la vida de les persones properes als malalts d'Alzheimer.